En la seva única visita a les Terres de l'Ebre durant la campanya electoral, el primer secretari del PSC, Miquel Iceta, i el secretari d'Estat de Medi Ambient, Hugo Morán, han abordat els reptes del territori des del punt de vista de l'activitat econòmica, com el despoblament, les infraestructures o l'energia, després de la reunió amb la Cambra de Comerç. Iceta ha remarcat que hi ha molts deures a fer i que si es manté el govern socialista a l'Estat, assumeix el compromís d'establir mesures reals i una millor comunicació entre Moncloa i Generalitat. I nosaltres volem humanitzar el territori, que la gent visqui en el territori i pugui viure del territori amb activitats econòmiques respectuoses del medi natural i que garanteixin la sostenibilitat. Organitzarem abans d'un any una jornada de treball per veure el seguiment de les coses que depenen de l'administració de l'Estat aquí i també per promoure la màxima col·laboració possible entre els governs de Catalunya i Espanya per assegurar un futur de prosperitat i de justícia per les Terres de l'Ebre. El secretari d'Estat de Medi Ambient ha remarcat que l'Ebre és un entorn privilegiat però alhora vulnerable amb el canvi climàtic. L'aposta de les energies renovables del govern socialista ha engegat un procés de transició energètica i hidràulica que afecta directament el territori. Morán, però, assegura que l'Ebre té recursos per sortir endavant. Tiene oportunidades en el proceso de transición energética, tiene muchísimas posibilidades de encontrar una alternativa viable, generadora de empleo y actividad económica hacia el futuro, y tiene una enorme capacidad de aprovechamiento de lo que tiene que ser el modelo de gestión hidrológica de cara a los próximos años. Abordamos la transición energética en estos momentos, con todo el paquete de energía y clima en marcha, y estamos poniendo en marcha la revisión de los planes hidrológicos de tercer ciclo. Tenemos que hacer coincidir esos dos espacios de diseño estratégico para conseguir un proyecto único y concertado. Després de Tortosa, Iceta i Morán han dut a terme visites a altres municipis del territori, com Alcanar, Batea i l'Ametlla de Mar.